anem a contar-vos el conte de la bruixa que anava en bicicleta. Segur que este vos agradarà moltíssim. Mireu, per a contar el conte ja sabeu que jo necessite algo super especial, que són les ulleres màgiques. Les ulleres màgiques en les posem al nas? No. Al cap? No. A la boqueta? No. Ens les posem als ulls. La bruixa que anava en bicicleta. A la bruixa Serafina li agradava molt anar en bicicleta. Mireu. Sobretot, li agradava molt anar per les baixades. I se llançava en la bicicleta i feia xiu. Però com que anava vestida de bruixa, què passarà? Com que anava vestida de bruixa, el vent se li enduia el barret punxegut i li alçava les 7 faldes. Xup! I li tapava la cara. Ai, esta bruixa. Mireu, un dia que feia molt de vent, les faldes li van tapar la cara. Mare meua. I la bruixa Serafina va xocar, xum, contra una paret de pedres. Pum! Ai, mare, pobra Serafina, què li haurà passat? Oi, què li haurà passat? Me pareix que anava massa de pressa amb la seva bicicleta. La bruixa es va xafar el nas. Li va eixir un bony al front i se li va trencar la bicicleta. Oh, pobra Serafina. Va decidir, va pensar un poquet i va reflexionar sobre el que li havia passat i va decidir que mai més aniria en bicicleta tan mudada. Això no era còmode per anar en bicicleta. I sa roba, les faldes, el barret... Així no podem anar en bicicleta. Ara sempre va amb uns pantalons negres, un mocador de floretes al cap i ja no porta les faldes ni el barret punxegut. Mireu esta bruixa Serafina, que així va supercòmoda amb aquesta roba. I els que la veuen per la carretera amb la bicicleta nova no s'ho imaginen que és una bruixa. I tu? La sabries trobar entre totes i tots aquests ciclistes? Per on estarà la Serafina? Per on? A veure si la trobeu. A veure si la trobeu per ahí a la Serafina, amb els seus pantalons negres i el seu mocador de floretes. Ara teniu feina per fer. Este conte contat ja s'ha acabat, però espereu, que hem de dir una cosa. Hem de fer el final. Prepareu ixos dits. Atenció! I amb el dit jo dic que sí, i amb el dit jo dic que no. Sí que sí, no que no, que este conte s'ha acabat. I amb el dit jo dic que sí, i amb el dit jo dic que no.
Sí que sí que sí, no que no que no. I este conte s'ha acabat. I si us ha agradat, ui, un fort aplaudiment! Vinga, per a la festa Serafina! Molt bé! I recordeu, tots a casa.